Ja som a la ciutat de la llum. Benvinguts al Philips Stadium. Gironins, gironines, benvinguts i benvingudes a un nou partit, a una nova aventura europea, i és que demà juguem aquí contra el PSV Eindhoven al Philips Stadium. Fa 5 minuts que hem arribat, els jugadors són sobre la gespa, ara els anirem a veure, viurem també la roda de premsa i us ensenyaré l'estadi. Demà estarem amb vosaltres i, òbviament, viurem el partit. Una nova aventura amb tots vosaltres. Sobretot, doneu-li like, subscriviu-vos, que això comença. Durant el videoblog sí que descobrirem una miqueta Eindhoven, ens aproparem a la ciutat, us mostraré ara l'estadi, i és que aquest estadi és un dels més imponents d'Europa, o sigui, fa gairebé 2 anys que ningú guanya aquí, 44 victòries per l'equip holandès i 8 empats, o sigui que si demà ho aconseguim serà un fet bastant important perquè és molt difícil treure una victòria d'aquest estadi. Aquest estadi es diu Philips Stadium, Philips és el patrocinador, però molta gent no sap que el pare i el fill, Gerard i Frederick Philips, són els fundadors del PSV Eindhoven, que són també els fundadors de l'empresa Philips. Bé, ara ja vaig cap a dins, que començarà la roda de premsa. Anem a veure, crec que parla Mitchell i l'acompanyarà Miguel, que va ser l'MVP de l'últim partit a casa contra l'Slovan de Bratislava, o sigui que anem a veure'ls. Entrem a la roda de premsa, que vaig una mica tard. Aviam si puc entrar. Para nosotros todavía estamos en una nube y es algo histórico y es algo que todavía no estamos acostumbrados ni de lejos. Ojalá nos podamos acostumbrar a jugar este tipo de partidos. Todo lo que venía de fuera de grandes elogios hacia el equipo. Us he dit que us ensenyaria les interioritats de l'estadi. Com podeu veure, aquí, en aquest passadís, està tota la història del PSV Eindhoven. Aquí és quan li van donar la pilota d'or a Ruud Gullit, també quan el PSV guanyà contra el Madrid la Copa d'Europa l'any 88, Bobby Robson, que va ser l'entrenador, i Ronaldo Nazario, que molts de vosaltres segur que no sabíeu que havia jugat aquí. Després també, ells també tenen la seva cisa, que és amb Foxy, arribant fins a l'actualitat. I aquí també, per acabar, Philippe Cocu. Crec que l'equip ja marxa cap a l'hotel. M'he quedat jo aquí a l'estadi, però bueno, tornaré caminant cap a l'hotel. M'intentaré colar al nostre vestidor, a veure si està obert. Doncs sí, està obert. Doncs m'hi colo. Home, està guapo, Demà vestim de lila. Contra el Bratislava, que, bueno, va fer un partidàs. No em cansaré de veure aquest logo a la màniga dels nostres jugadors, i més si és un jugador de la cantera del Girona, com per exemple Selvi, que va fer un partidàs l'altre dia. M'he colat infraganti. Surto perquè en principi no hauria d'estar aquí, però no li expliqueu a ningú, que he estat aquí, no li digueu a ningú, jo no he passat per aquí, Vale? Serà un secret nostre. Com podeu veure, m'he quedat sol, estic a la porta del Philips Stadium, tinc 20 minuts caminant cap a l'hotel, ja vaig cap a descansar, demà veurem la ciutat, veurem i estarem amb l'afició i viurem el partit, o sigui que ara a carregar piles i ens veiem demà. Hey, make me famous in Girona. Yeah. Bon dia, surt el sol a Eindhoven i és que fa 8 graus, ara ha sortit el sol, es nota, però és que en feia 5. Comencem a fer una volteta per aquí pel centre de la ciutat, us ensenyo els llocs més macos i després ja començarà la prèvia del partit. Va, anem a viure un matí per Eindhoven. Prediction for today. So my predictions of today is 2-0 for PSV. Okay. I think they're a stronger team, so and also the home advantage. So I think we will win. You? Yeah, I'll go with 2-1. 2-1. I think they'll score a goal, but they won't play. And what do you think about Girona?
not a lot to be honest, because they're like an upcoming team the last couple of years. So to be honest, not a lot, but it's an exciting team, I think. Ja ho vist, la gent d'aquí que confien en el seu equip. Com que ahir a la nit no vam poder veure l'estadi per fora, hem vingut a veure'l. Una cosa que no vaig veure ahir per la foscor és que n'hi ha estàtues dels jugadors més importants de la història del PSV. Un és aquest, que és Willy van der Kuylen. Podeu veure que aquí hi ha el passeig de la fama amb jugadors com Ruud van Nistelrooy, Matija Kessman, que també havia jugat no només al PSV, sinó també al Chelsea, Aurelio Gómez, exporter de la selecció brasilera, Arjen Robben, un dels millors extrems dels últims anys, i un conegut de la Lliga Espanyola, Marc Van Bommel, que va jugar al Barça. El primer que he fet, ja que ahir vam arribar tard i era fosc, ha sigut venir a l'estadi perquè el pugueu veure amb llum del dia. És un estadi, la veritat és que és molt gran, el Philips Stadium, i que fa patxoca, llavors volia que el veiéssiu bé. I només sortir ja vindrem just aquí al barri del Philipsdorp, que és tot el barri on aquí vivien els treballadors de l'època de l'empresa Philips, que està tot rodejat a l'estadi, és a dir, que tot pertany al mateix barri. Aquí a l'entrada del Philipsdorp teniu diferents moments històrics. Aquí podeu veure Johan Astrat, els fundadors de Philips, el germà Fredrik i Gerard. El que van voler és que tinguessin una qualitat familiar, una qualitat laboral, però també d'entreteniment. Llavors també van posar just aquí mateix l'estadi del Philips Stadium perquè visquessin aquesta qualitat laboral, però també d'entreteniment. I ara ja marxem del Philipsdorp perquè anem al Witte Dame, que és un dels llocs també més famosos d'Eindhoven. Ara veureu passar per darrere meu motos pel carril bici i moltíssimes bicicletes perquè la gent té l'acostum d'agafar la bicicleta i no el cotxe. Aquí allà on vagis veus bicis, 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 bicis i més bicis, o sigui, tothom va amb bici. Just ens hem trobat amb el mercat municipal, coincidències de la vida, i aquí darrere meu us estic ensenyant el Witte Dame, que és un dels edificis més populars d'Eindhoven, on hi ha diferents biblioteques, n'hi ha restaurants, bars, i és com un espai per la gent, però que abans era una fàbrica on l'empresa Philips hi treballava. He aprofitat que estàvem al centre per venir a un lloc que sí o sí has de visitar si vens aquí a Eindhoven, i és el Philips Museum. He intentat gravar alguna cosa de dins, però no m'han deixat. He pogut gravar aquest títol del 2007-2008 de l'equip holandès, però bé, és un lloc que he de venir perquè explica tota la història sobre el teixit empresarial i tecnològic d'aquesta ciutat des dels principis del 1900, també la fundació del PSV i sobretot la creació de la bombeta feta pel pare i fill Philips. Una de les coses que més m'agrada d'aquesta ciutat és que tot està molt a prop. Fa un moment que estàvem al Philips Museum i en 5 minuts ens hem plantat aquí, a l'església de Santa Caterina, que és l'església per excel·lència de la ciutat, i que l'hem vingut a veure abans d'acabar aquest mini tour turístic i anar ja cap al Philips Stadium. Yo soy Adrián. Adrián, encantado. ¿Eres Encantado de conocerte. ¿De Eindhoven? ¿O de dónde? De Polonia. ¿De Polonia? Cuando tengo tiempo, ¿Consigues firmas? sí. David López, Juanpe. Juanpe, Juan Carlos. Juan Carlos, Stuani. Stoani, muy bien. ¿Y esta noche qué resultado esperas? Girona, por supuesto. 1-0 está bien. Pues gracias por tu visita. Muchas gracias. What do you think about Girona? Do you know Girona? Yeah, I think it's a good club. And last season, you saw the last season? Yeah, they played very well. You know Girona? Yeah, I know Girona because from the holidays to Costa Brava. Oh, cool. So yeah, I know the club and a lot of Dutch players. So yeah, we follow them in Holland. Today, Yeah. I think draw. A draw? Yeah, 2-2. 2-2? Yeah. Nice, perfect. Són les 5:15, està a punt d'arribar. Ja veiem l'autobús del Girona.
Bé, Òscar, la prèvia, que molta feina? Bé, doncs ara just acabem de tirar l'11, li hem passat als companys també els suplents que no els tenien perquè publiquin la resta de canals i ja preparats ara quan vagin cap a dins, no? Doncs a fer escalfament després. Pels que no ho sapigueu, l'Òscar és el community manager del club i és qui fa els tuits màgics. Juntament amb el Dani i el Jordi, que ells sí que estan ara mateix a dalt, no estan aquí, són els que s'encarreguen de pujar els tuits en els moments més difícils i en els moments doncs, més dolços. Fem les victòries i les derrotes, o sigui que doneu-li molt push a les xarxes socials perquè s'ho curren molt i fan moltes hores de comunicació per fer-vos arribar tota la informació del club. Ja han saltat a escalfar els nostres porters, els nostres murs, i és que en breus moments sortiran els jugadors. Vinga, va! Ara, abans que surtin els jugadors, tinc una posició concreta, i és que només puc estar a darrere de l'arc, no em puc moure de l'arc, només puc estar així quiet i esperant a que surtin els jugadors. Aquesta és la meva posició i d'aquí no em puc moure. Està a punt de sonar l'himne de la Champions i estan a punt de sortir els jugadors al camp. Compte enrere. A l'inici del partit ha començat molt bé el Girona fort, l'ambient és molt maco, anima tot l'estadi moltíssim i bé, toca gaudir d'una nit de Champions. Vinga, va, fem-ho plegats. Doneu like, subscriviu-vos abans de començar el partit. Vinga, va, que guanyarem. És molt curiós perquè estan tothom callat, anima un poquet, però de cop i volta quan tenen una ocasió la gent es torna molt, molt boja. Marca el primer gol de la nit, el PSV que s'avança al marcador, minut 15. Descans i perdem 2-0, però bé, aviam si a la segona part podem donar-li la volta al marcador. Entra al camp Stuani, aviam si l'uruguayo aconsegueix marcar. Final del partit aquí a Eindhoven amb el resultat que no volíem una victòria, però finalment ha sigut una derrota, 4-0 contra el PSV, que ens serveix per seguir creixent com a equip, per seguir aprenent d'aquestes experiències a nivell europeu. Portem 4 jornades, que és molt poc, és el que deia Mitchell, que necessitem seguir aprenent, que necessitem seguir vivint aquest tipus de partit per créixer com a club. Espero que us hagi agradat aquesta experiència aquí a Eindhoven. Doneu-li like, subscriviu-vos, perquè no parem